Hola, molt bona vesprada, benvinguts al Temps de Magazín, així a Telesafor un dia més. Avui els saludem des del Mirador dels Serpis, així a la ciutat de Gandia. Anem a centrar-nos en un assumpte interessant que té molt a veure amb el nostre entorn, amb el medi ambient. Treballs de recuperació de la zona afectada a principis del mes d'agost d'aquest passat estiu per l'incendi que es va originar en Llutxent i que va arribar fins ací, fins al terme municipal de Gandia, a la zona de Marxuquera. Des d'aleshores s'ha parlat molt ja d'un projecte per a treballar en la recuperació tant de la flora com de la fauna i també dels elements del mobiliari que formava part, que estava present en aquest espai. Marxuquera Verda. Volem saber com van els treballs ja iniciats i que resta molt per fer encara, i també gràcies a professionals i a gent voluntaris i voluntàries que col·laboren, participen d'aquests treballs de reforestació i recuperació de la zona afectada per l'incendi a Marxuquera. Marxuquera Verda és l'assumpte, el projecte protagonista del Temps de Magazín i, clar, necessitem saber com es desenvolupa de la mà dels seus coordinadors, que ja ens acompanyen. I són Yasmina Mascarell. Yasmina, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. I Dani Muñoz. Dani, bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, ja hem parlat en alguna ocasió que d'altra d'aquesta qüestió tan interessant. Marxuquera Verda, vosaltres sou els responsables de coordinar un poc tota la gent que està involucrada. Primer que res, després anirem al detall un poc, però els treballs ja estan iniciats. Com han començat? Hi ha un primer balanç positiu de com està fent-se, de les mans que estan participant? Sí, des del mes de novembre passat i durant el mes de desembre també hem estat anant, hem fet diverses eixides, executant algunes de les accions que estaves comentant i bueno, van començar amb uns grups d'alumnat de Ciències Ambientals del campus de Gandia i en el qual també vam estudiar Dan i jo, i després hem seguit amb grups de gent de distintes associacions i a títol individual que es van inscriure en el seu dia en el projecte de Marxuquera Verda al web. Dani, Marxuquera Verda, tot naix des de l'Ajuntament de Gandia per a fer un treball coordinat, per suposat, i participatiu al màxim. Com es crea Marxuquera Verda? Doncs Marxuquera Verda es crea a partir d'aquest incendi que genera una frustració i un sentiment de necessitar fer alguna cosa de la ciutadania, una resposta molt gran de tota la gent que volia, després d'aquest episodi, ajudar i tornar a sentir-se que poden aportar en la recuperació. Va haver molta gent que es va voler apuntar, aleshores nosaltres vam crear un projecte, una ferramenta que és Marxuquera Verda, que el que fa és aglutinar a tota aquesta gent que volia participar, donar-li un sentit a organitzar a la gent i definir una estratègia que siga participativa, o sigui, que es puguen fer unes tasques que siguin participatives, que no tinguin un alt nivell d'exigència, però que alhora que servisquen per a millorar els ecosistemes. Aleshores ens vam posar a la feina, hem creat el projecte i estem ara en els primers mesos de feines. Primers mesos, perquè el període de treball que es plantegeu dins de Marxuquera Verda en aquesta recuperació? Sí, en principi està plantejat fins al maig d'este any, 2019, però bueno, anirem veient quines probabilitats n'hi ha de poder continuar-ho, perquè de fet sí que la gent que està venint fins ara ens han expressat les seues ganes de poder continuar amb el projecte. S'està motivant molt i bueno, en general n'hi ha ganes d'utilitzar aquesta ferramenta com algo que puga ser algo permanent, no? Com una intervenció per part de la ciutadania en els espais naturals que tenim al nostre voltant per tal de, bueno, d'alguna manera millorar la salut de l'ecosistema i mantenir-lo, no? O sigui que pot ser, sí, jo crec que pot ser una cosa que puga allargar-se en el temps, però bueno, això ho veurem segons vaig avançant. Clar, sobre el camí ja s'ha encetat i es tracta d'involucrar-hi, si a més, si n'hi ha una alta participació, per què posar punt i final a un treball que la gent vol continuar i la veritat és que el terreny afectat dona per a seguir treballant, veritat, suposa. Sí, fixa't que s'han cremat 400 hectàrees del nostre paratge natural, per tant, feines en tenim moltes. Sí que és veritat que el nostre paratge és majoritàriament de propietat privada i nosaltres, en aquest cas, dins del projecte, hem tingut que demanar uns permisos especials als propietaris per a poder actuar, però, això, igual que ho hem fet ara, podríem continuar-ho. De fet, ara estarà
en els pròxims mesos o estarà al caure ja les ajudes que Generalitat ens donarà finalment a cada municipi afectat, i en base a aquesta valoració, a aquests diners que donen a cada municipi, doncs el projecte ja serà una decisió política, evidentment, si el projecte continua més enllà del mes de maig, que és fins on està definit. A partir d'ahir, si hi ha voluntat i diners n'hi haurà, perquè els diners els donarà la Generalitat, doncs esperem que n'hi hagi que per almenys s'allargui durant tot el 2019. Feines en tenim per a fer-ne en la muntanya sempre, i si no en la zona cremada, en l'altra part del paratge també se poden fer moltes actuacions de forma participativa que milloraran o previndran un nou incendi. Perquè, a més, Yasmina i Dani, estem parlant d'una zona de Marxuquera que la veritat és que tota la zona afectada va ser, la veritat, una pena, però, a més, dins de tota aquesta zona afectada, d'aquesta àrea, hi havia espais que eren, diguem, la joia en qüestió de medi ambient, estan les sureres, és a dir, hi havia joies mediambientals ahí afectades. Sí, efectivament. Hi ha, a banda de que el paratge en si està declarat com a espai protegit, el paratge natural municipal és una figura de protecció local des de l'any 2004. També hi trobem, dins d'aquest entorn, trobem un parell de microreserves de flora, que són zones que són específicament protegides per les espècies de plantes que hi ha allà. Tenim també llocs d'interès comunitari, que són les serres que hi ha al voltant també del paratge. Està el paratge de les Ureres, com tu molt bé has dit, i altres llocs que igual Dani pot contar-te millor que jo. No, és un expert en la zona. Jo crec que ho has dit perfectament. El paratge natural Borrell té unes característiques que el fan un paratge espectacular, no? És un alt valor ecològic i paisatgístic. En ell podem trobar, com ha dit Yasmina molt bé, una microreserva de flora d'una planteta que és la tramussera valenciana, que pràcticament sols hi ha un parell de poblacions conegudes, inclús en algun moment es va donar per extinta i finalment la van trobar. També és l'hàbitat d'ocells de grans rapinyaires com l'àguila real o com l'àguila de panxa blanca, i que en aquests moments estem esperant el seu retorn perquè degut a un incendi elles es manegen i canvien el seu hàbitat normal, però esperem que pront tornen perquè es veuran afavorides, no? En una aclarida del bosc, un incendi de vegades afavoreix el retorn d'ocells d'estos grans, no? de les àguiles, que basen la seva dieta en el conill, i el conill ara es veurà les seues poblacions creixeran molt perquè n'hi haurà l'herbeta, les gramínies. La primera fase de la regeneració serà molt bona per al conill i, per tant, això portarà al retorn d'estos grans rapinyaires. Abans de passar al detall de les línies d'actuacions, que són 4 línies en 3 generals d'actuació, però, clar, abans d'això, estem parlant de començar a recuperar. S'espera la retornada dels ocells, però, clar, arribar al punt al que estava el paratge, això ja hem de sumar anys i anys, veritat? Efectivament, això és una de les preguntes que ahir ho parlàvem que ens fan, no? Que ens fa la gent. Per a tornar a veure un paisatge igual o semblant al que hi havia abans, uns arbres amb aquest estat de maduresa i aquesta grandària, han de passar a veure 25 o 30 anys, no? I ja ho tenim comprovat en molts altres, perquè així en aquesta terra som expertes en incendis, no? Sí. Malauradament. Però també forma part del nostre ecosistema, no? Eixa regeneració natural a través dels incendis. No obstant això, no hem d'esperar tant realment per a poder anar i veure un paisatge verd i ja bonic i ric en espècies, no? De fet, ja si vas ara mateix allí al Borrell, sobretot també en les zones en les que ja s'ha fet alguna intervenció, que ja s'ha eliminat totes les branques negres, tota la negror eixa que hi havia, ja es veu que hi ha un mant verd i hi ha moltíssimes espècies que ja han rebrotat i que ja tenen una alçada considerable. O sigui que d'ací uns pocs anys ja podrem caminar per allà i dir, mira, no? Tornem a tenir un lloc. Com si no existira, o sea, l'incendi d'aquí 3 o 4 anys serà inapreciable, diguem, no? Ja tota la fusta cremada haurà caigut o s'haurà retirat i haurà sigut substituïda per el nou matollar. Altra cosa és l'estat de maduresa en el que hi havia. Necessitem 20 o 25 anys, tranquil·lament. De moment ja veiem aquest color verd de l'esperança, no?, per a continuar treballant. Seguim parlant de Marxuquera Verda.
Seguim parlant de tot el projecte, de tot el treball que està desenvolupant-se al voltant del projecte Marxuquera Verda, que sí des de l'Ajuntament de Gandia i que s'ha confiat en Yasmina i en Dani per a coordinar totes les persones, professionals i voluntaris, voluntàries que estan treballant de valent per a recuperar la zona afectada, la zona de Marxuquera afectada per l'incendi que aquest estiu es va iniciar en Llutxent. Però, Dani i Yasmina, anem a entrar ja al detall d'aquestes 4 línies de treball perquè, per una banda, parlem de contenció de processos erosius, afavorir el retorn de la fauna, restaurar el mobiliari afectat i la reforestació puntual en zones pròximes a la pista. Comencem per la contenció de processos erosius. En aquest cas, de què estem parlant? En aquest cas estem parlant de la construcció d'estructures, tot amb elements naturals, ja siga pedra, ja siga fusta, la pròpia fusta cremada de l'incendi, no? Per a, diguem, evitar o frenar d'alguna manera els processos erosius que estan donant-se. Després d'un incendi, normalment els incendis són en estiu, i en aquesta zona tenim una època de pluges molt forta, no? Que ve entre els mesos de setembre, octubre. Este any les pluges han sigut molt marcades, no? I molt fortes, especialment. Aleshores s'ha donat una escorrentia que fa que tota tant pedra com el sòl, que ja al no tenir aquesta vegetació que el continga i que l'aguante, va erosionant-se i va desprenent-se de la vessant de la muntanya. Aleshores, clar, es creen càrcaves, no? Es fan desprendiments de molles de terra, que és terra molt fèrtil, i bueno, no només nosaltres, en les nostres petites accions, perquè de fet ja com una de les primeres accions que vam fer amb l'alumnat d'ambientals va ser la construcció d'una fagina, que és una estructura de fusta amb troncs, que es posa en llocs concrets on s'està produint aquesta erosió, no? I això estem fent-ho i de fet seguirem fent-ne més, no? Els propers mesos, però és una cosa que es fa a nivell dels professionals que estan actuant ja de Traxa, de Generalitat, de Ministeri, estan fent-ho però en grans dimensions, diguem, no? I n'hi ha, si anem ara mateix allí tant al Barranc del Borrell com en la zona també de Pinet, de Llutxent, podem veure en moltes zones de la muntanya que aquestes estructures s'estan construint en diferents punts allà on aquesta erosió o aquesta escorrentia està donant-se més marcadament. Tot això és per evitar, es parlaria de desertització del terreny, per evitar-ho? No tant la desertització, perquè la desertització ve a ser el procés a través del qual la vegetació va desapareixent i ens quedem sense vegetació, sinó per evitar els processos erosius, que el sòl fèrtil o la terra on aquesta vegetació s'ha d'instaurar desaparega. Aleshores, damunt de la roca mare, necessitem tindre un toll de terra per a que aquesta vegetació puga regenerar-se i puga créixer, no? Aleshores, és, diguem, la primera cosa important a tenir en compte després d'un incendi. Des de la total ignorància es planteja, clar, quan estem parlant, quantes hectàrees eren afectades? En el total de l'incendi, 3.300. En aquestes 3.300 hectàrees, fer aquests murs de contenció, per d'una manera, sembla un treball costós i interminable, no? Sí, aquestes construccions, al igual que la reconstrucció de marges de pedra, es fa en llocs puntuals i per això estem els tècnics per analitzar quins són els punts on es necessita aquesta estructura i determinem quin és el lloc on hi ha una màxima escorrentia, que sol ser en llocs on tenen molta pendent i on el tipus de roca és més argilosa o depèn del tipus de roca i evidentment fem una senyalització del lloc d'actuació i també té molt a veure en els materials que tingues tu a la vora. Si tens molta pedra faràs un marge de pedra. Si tens molts pins que s'han cremat, fas l'estructura de fusta. Vas prenent decisions depenent de les característiques del medi i de les teves possibilitats, també. I en aquesta línia de treball, els voluntaris i voluntàries també participen. Efectivament, sí. Una de les línies de treball que tenim de les accions és precisament això, la contenció de l'erosió, a través de fagines o a través, com ha dit Dani, de murs de pedra, no? I amb l'ajuda de professionals, no? Perquè cal dir que els murs de pedra o els marges de pedra seca, són unes estructures que tradicionalment s'han fet, no? En zones d'abancalaments, principalment de cultius de secà que s'han posat en la muntanya. Les nostres muntanyes estan plenes de murs de pedra i d'abancalaments d'aquest tipus. Aleshores, és un ofici que, desgraciadament, està perdent-se com molts altres des que es fan en la muntanya, en aquest medi. També
és una de les causes per les quals n'hi ha molta més massa forestal i n'hi ha més grans incendis cada any. Aleshores, però encara en queden algunes persones que ho feien des de molt antic, que van aprendre de seus pares i de seus abuelos, i n'hi ha gent jove que està recuperant també aquests oficis i que d'alguna manera es manté vius, no? El qual és molt positiu. Aleshores, estem treballant amb aquesta gent també, d'alguna manera s'ha de valorar aquestes coses i nosaltres per almenys apostem per això. Estàs parlant d'aquesta qüestió i jo recorde ara en un dels espais que té el nostre col·laborador, amic i company Joan Negre, arqueòleg, en Ràdio Gandia, en Pedra sobre Pedra, va dedicar un dels espais a parlar dels murs de pedra, conforme, no recordo el nom, però fet sense pasta, pedra sobre pedra tal qual. I parlava d'això, de treballar per el reconeixement d'aquests murs de pedra com a un element a protegir, de veritat, important aquesta tasca. De fet, este mes passat, o fa molt poc, ha sigut declarat patrimoni, realment no vull dir-ho perquè és patrimoni de la humanitat, crec. Sí, algun reconeixement, d'això parlava Joan Negre, d'aquesta importància. Per tant, és una activitat reconeguda ara mateixa mundialment i que cal posar en valor. Nosaltres, dins del projecte, com ha dit Yasmina, contractarem a gent que sap fer estos marges de pedra seca, que estarà al càrrec d'estos grups. Nosaltres muntem un grup, es portarem a la muntanya i esta persona farà el taller. En aquest cas serà ell el professional que portarà el taller endavant. I, a més, crec que una cosa que li agradarà molt a la ciutadania de Gandia i de tota la comarca, anem a restaurar un forn de calç que després de l'incendi la vegetació ha desaparegut, no? I ixen a la vista alguns elements del patrimoni cultural que hi havia, no? I en aquest cas ha eixit a l'entrada del Borrell, ha eixit a la superfície un antic fort de calç que està bastant sencer per a lo que ens pensàvem, i hem parlat amb un home d'Ador, li diuen Juanjo, i vindrà ell i ens restaurarà un fort de calç i l'intentarem posar en funcionament en un futur. Des de la catàstrofe, almenys, algun punt de llum, no?, agradable que sorgís. Seguim parlant, perquè parlaven de restaurar el mobiliari afectat. Així parlem de bancs de pedra també, d'aixòs cartells típics informatius, didàctics, no? Parlem d'aixòs elements? Sí, el paratge natural té molts elements com a paratge que estan dedicats a rebre visitants, no? És un paratge natural molt reconegut i d'ahir s'han destruït en l'incendi algunes infraestructures bàsiques com la senyalítica, no? Per a que una persona sàpiga les sendes per on van o la informació de les característiques ecològiques del paisatge. I també n'hi havia una zona a l'entrada del Borrell que hi havia una mena de zona de reunió, no? Una fonteta, unes tauletes, no? Uns banquets i tal. Això tot s'ha fet malbé, n'hi ha que restaurar-ho. Alguns punts al costat de la pista forestal que hi havia uns marcatges de les cimes. Les cimes són com un forat, com un avenc, que pot ser perillós si vas en família o si vas pel bosc i està tapat per la vegetació. Tot este mobiliari que va relacionat amb un paratge també hi ha que restaurar-ho perquè s'ha fet mal. Anem a per la tercera línia de treball, es queden dos, afavorir el retorn de la fauna. Ja ho feia referència abans als ocells, aquesta espècie d'àguila que també estava un poc, no abundava, però almenys allà estava, és que retorne. Com està afrontant-se aquest treball? Sí, dins d'aquesta línia hem contemplat algunes accions concretes, principalment enfocades als ocells, no? Els ocells són uns grans disseminadors de llavors, no? I fan una gran tasca per afavorir la recuperació de la flora també. Aleshores, una de les coses que estem fent gràcies a l'associació de l'Aula Falconera, l'Aula Ecològica La Falconera, que han contribuït moltíssim en aquest taller específicament, s'han construït caixes niu. Havíem fet ja el dia 1 de desembre que vam fer la inauguració del projecte, allà es va fer aquest taller, va participar moltíssima xicalla, no? Cadascú a més va posar el seu nom en la seva caixa niu, el qual va ser molt bonic, perquè sempre es quedarà ahí, no? El nom de cada xiquet i xiqueta. I estem posant en punts estratègics, en alguns arbres puntuals,
eixes caixes niu, no? Gràcies també a Lucio Puig, que és un expert en aus, que ens ha acompanyat, ha vingut al paratge, i a Jesús Vilaplana també, que ens han orientat molt en quina és l'orientació, o sigui, ens han ajudat molt a saber quina era l'orientació que havien de posar les caixes niu, quins són els arbres més adequats, a quina distància del camí, i aleshores, bueno, ja n'hem posat unes quantes i seguirem posant-ne. També és una activitat molt simbòlica i molt bonica, no? De fet, ja en desembre van començar a posar les primeres caixes niu i al cap d'un o dos dies ja van començar a sentir pardalets, no? Sí. O sigui que és algo com molt immediat i molt bonic de veure i de fer. Aleshores intentarem que cada grup puga penjar alguna caixa niu. I després una altra cosa concreta que volem fer també és la construcció de punts d'aigua i recuperació d'alguns punts d'aigua que ja existeixen al llarg d'aquesta pista forestal, perquè el tenir un punt d'aigua és algo fonamental per a molt tipus de fauna, sobretot per a amfibis, no? I per a altres espècies que necessiten aquest medi més humit per a poder desenvolupar el seu cicle vital, no? I ara ja de la manera més ràpida, però donant detalls, en la quarta línia de treball, la reforestació, però que quede ben clar, perquè hi ha un debat de tirem mà, no tirem mà, que regenera soles, però clar, una maneta professional sempre és benvinguda, però es tracta d'una reforestació puntual. Sí, sí. Nosaltres, tot el projecte es basa en acompanyar una regeneració natural. Nosaltres, en matèries, o sigui, en les nostres decisions, no anem a fer decisions dràstiques de ningun tipus, sempre acompanyem la regeneració natural. Però sí que és evident que n'hi ha punts del paratge que cal una actuació de regeneració, jo diria més paisatgística, al costat de la pista forestal, en les zones d'entrada del barranc i del final, que són com zones de reunió, en punts molt estratègics on sí que n'hi ha unes característiques del terreny que permeten una plantació d'arbres ja d'un tamany gran, perquè no anem a plantar arbres menudets, anem a fer una plantació molt menudeta, o sigui, pocs arbres i arbres que siguin grans, en punts on sabem que van a tindre una capacitat de reacció, una capacitat de créixer en un bon estat. Per tant, farem algunes puntualment i plantarem espècies que són perfectament adaptables a aquest barranc, que ixen de forma natural, per a intentar donar-li un aire més paisatgísticament, millorar l'entorn paisatgísticament, perquè la regeneració està sent fenomenal, està sent molt bona, i el que hem de fer ara és controlar-la, i les decisions que tinguem que prendre en quant a la vegetació les prendrem d'aquí un parell d'anys o 3. Ara simplement és observar i acompanyar que la regeneració vagi a la seva velocitat, al seu ritme. Sí. Perfecte. Hem de posar el punt final. Dani i Yasmina, un plaer sentir-vos parlar com a professionals i saber que estem en bones mans pel que fa a la recuperació de Marxuquera a través d'aquest projecte que ha nascut des de l'Ajuntament de Gandia, Marxuquera Verda. Moltes gràcies als dos. No sé si tinc temps per a dir una última cosa, i és que tot el projecte es basa també en l'educació ambiental. Vindran col·legis, vindran grups, vindran centres educatius. Qualsevol tasca de les que fem, de les 4 accions, anirà acompanyada d'una explicació i d'un debat seriós sobre la gestió dels boscos, sobre els incendis forestals, sobre la ruralitat, sobre el nostre comportament com a ciutadans. No? Per tant, això potser és la pedra angular de tot el projecte, no? que tot anirà acompanyat d'una educació ambiental dirigida per nosaltres. Aprofitar aquest moment, aquests treballs, per a aquesta vessant didàctica tan important per a conèixer, valorar, posar en valor i respectar-ho, veritat? Moltes gràcies. Sí, moltes gràcies. A vosaltres. Posem el punt i final. Volíem dedicar aquest espai d'avui del magazín de Telesafor a aquest treball tan important, perquè tot un treball al voltant de Marxuquera Verda, un projecte que és des de l'Ajuntament de Gandia per a recuperar aquesta zona tan nostra, aquest paratge tan volgut i estimat com és Marxuquera, a través de Marxuquera Verda. Per la nostra part, no res més. Un dia més, agrair-los la seva companyia, la seva atenció, i ja saben, si ho desitgen, així es troben en el test de magazín de Telesafor.